en nom d'aquest plenari, adreçar unes paraules des de la presidència en el sentit de, d'alguna manera, fer referència a dos fets tràgics que han passat durant aquest mes entre els dos plenaris. En primer lloc, vull començar aquest ple amb unes paraules senzilles, però també sentides de record i homenatge a les víctimes del tràgic incendi del barri de Campanar de la ciutat de València el passat 22 de febrer. 7 dones, un home, un nen de 3 anys i una recent nascuda, de tot just 2 setmanes, van perdre la vida d'una forma dramàtica que ens ha colpejat a totes i a tots. Vull fer arribar el meu condol, el nostre condol, als seus familiars, amics i veïns i veïnes en nom del conjunt d'homes i dones que formen part d'aquesta corporació i també a les institucions, a l'Ajuntament de València i de la comunitat autònoma de la comunitat autònoma. Així mateix, vull expressar, com a presidenta de la Diputació de Barcelona, la meva condemna a l'assassinat dels guàrdies civils Miguel Ángel González i David Pérez el passat 9 de febrer en el port de Barbate, en acte de servei, víctimes dels narcotraficants, i fer també arribar en el meu nom i en el conjunt de la corporació el nostre profund sentiment de dol a les seves famílies, companys i companyes. Dit això,